Tessècnia us ofereix aquest espai. Què tal, com estem? Va com va? Dimarts 7, per tant, som el dia abans del Dia Internacional de la Dona enguany. Dona i tecnologia, dona i desigualtat, dona i empoderament, amb el denominador comú, insistim, de la tecnologia. Veurem dos casos, però, de dones joves que estan estudiant en el camp de la tecnologia, que són minoria a classe, com també una dona jove que està al primer curs de pilot al CESDA d'aquí a Reus. Segona part del programa, que també tancarem amb Clara Marquiegui, arriba un nou espai, la Conxita, a Reus, per explicar curt i ras perquè les dones que hi facin cap se sentin segures i acompanyades. I al primer tram recuperem una vella coneguda amb B alta i B baixa del Va com va en l'etapa de Marta Ferrés, que és l'Aida Sánchez, amb la que anem a parlar de dones invisibles. Comencem. Doncs anem a... Que no... Què passa? No és el Dia Internacional de la Dona? No, de les dones. En plural? En plural, perquè el feminisme és plural i no singular. Doncs truquem a l'ONU. Truquem a l'ONU i els diem, senyors, canvin el singular pel plural. Senyors de l'ONU, canvin! És Dia Internacional de les Dones. Estàs segura d'això? Sí, seguríssima. No et qüestionaré, perquè tu... Bueno, ja saps que sóc feminista convençuda. No, historiadora, i bueno, el que no sàpiga ella ja podem agafar i marxar, eh? Hola, no et facis. Què tal el plató? Bueno, està canviat o quan venies amb la Marta? És molt bonic. El trobava a faltar. Moltes gràcies per tornar-me a convidar. Bueno. I encantada de tornar a ser i fer un... Bueno, és que clar, fer una altra secció. Dones silenciades. Que no invisibles, eh? No invisibles. Perquè hi eren, les vèiem, el que les han silenciat. Les han silenciat. Sí. Ara veurem com i de quina manera. Perfecte. Heidi Lamarr és la primera dona que vols destacar en el teu pas pel programa d'avui. Una actriu que va ser la primera dona que es despulla en el cinema a Hollywood. I que fa història per això. Sí. Però va ser més coses, va ser inventora. Ella va fer la versió dels aspectes, la primera, que permeten les comunicacions inalàmbriques de llargues distàncies. És a dir, parlem del wifi, el GPS, el Bluetooth, algo que pel nostre dia és... Brutal. Brutal, sí, brutal. Sí, i ens facilita la vida. Mira, aquí la tenim, com aquell sí, qui no vol. Sí. Molt maca, més, guapíssima. Sí. Sí, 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 sí. Jo havia agafat una altra foto més d'ella com la típica actriu de Hollywood, la cara, el bust, una meravella de dona, però, escolta'm, Clara Marquiegui, fantàstica aquí a l'hora de triar la fotografia on se la veu del que venim a parlar, que és la dona científica. Sí, sí, a més, treballa en contra del feixisme, s'ofereix al govern dels Estats Units, entra en el tema militar, per poder doncs, fer bueno, un sistema de comunicacions secretes en què poder continuar en aquesta guerra. Vull dir, una dona molt, molt interessant i molt intel·ligent. I aquí hi ha una pregunta que em vols fer, que és per què no té reconeixement? Per què no se l'ha reconegut? Per què creus? Jo vull pensar que potser o va haver de fer un Víctor Català, és a dir, signar com un home, o potser havia de posar el nom del seu home. No és exactament així. És perquè ella signa amb el seu nom de casada i no amb l'artístic. Per tant, no la reconeixem. Ah. Per tant, firmava el nom... amb el seu nom de casada, amb l'original, diguéssim, i nosaltres la coneixem amb l'artístic, perquè Heidi Lamarr no és el seu original. Era Hedwig Eva Maria Kielsen. Vull dir, aquí és una cosa, no és un nom, aquí són uns quants així... Ara entens per què es diu Heidi Lamarr artísticament. Sí, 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 no, ja, acabem abans. Acabem, més fàcil. Acabem abans. Un altre nom propi que veig per aquí és el d'Ada Lovelace. Per què? Matemàtica i escriptora britànica, però què va descobrir? Ella va ser la primera programadora de la història en ordinadors. Va! Sí. Estem parlant del 1815 al 1852. Sí, va molt jove, sí, sí. I era una crac, també, perquè, a més, en els seus apunts es troben el que es considera el primer logaritme que es va intentar posar en una màquina. Brutal. Brutal. Mira-la, aquí la tenim, d'època, veus? Sí, sí, aquí no hi havia ni fotografies, No, encara no. No, la cosa encara no despuntava, I també, doncs, molt intel·ligent, i una altra persona que ha de signar només amb les seves inicials per por a ser censurada, per ser dona. Per ser dona? Per ser dona. Per ser Hem de tindre en compte que estem parlant en uns moments que la consciència sobre les dones no és la que tenim ara. Per tant, el feminisme, tal com l'entenem en els dies
d'avui en dia no és el que tenien aquestes dones. I clar, passaven dels Víctors Català, que s'havien d'ocultar o havien de passar més desapercebudes. Sí, sí, no. I només són tres de molts exemples que podríem trobar, no? I tant! Bueno, en aquest cas dos en trobarem un altre exemple del qual incluirem sis dones. És que estem repletes, sí, sí, hi ha sí, moltíssimes. No. Només les hem de donar una altaveu perquè existeixen i són visibles. Sí, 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 sí. Sis dones de cop? Sis dones de cop. Són les Top Secret Roses. Ostres. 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 A veure, què feien aquestes dones? Doncs eren sis dones contactades per l'exèrcit americà, també, per programar un dels primers ordinadors, que es deia ENIAC. Tot això m'ho he de mirar, perquè com que jo no soc tecnològica, si m'equivoco malament. Aquestes dones. Mentre els anuncis de l'època sortien amb jeans i electrodomèstics, més propis a l'àmbit de la llar, aquestes programaven un ordinador. Aquestes estaven aquí rebentant-ho tot. Sí, sí. Ben fet. Per què no fan història? Perquè en aquest cas sí que és el que tu has dit. Aquí sí que s'oculten darrere de dos homes. Es creuen que els mèrits van ser de John William Magley i John Perspet Ecker. I no van ser ells, van ser elles. O sigui, les medalles per ells i la feina la van fer elles. Sí, llavors dius, ostres, és que hi ha evidències, no hi ha les fotos. Doncs deien que no, que eren models. Eren models per fer-hi les home, fotos. Va, home, va, per ensenyar aquí la tecnologia, a veure qui la volgués comprar, com si fos un anunci això de... Totalment. Publicitari. No només van fer això, sinó que van crear fonaments i van desenvolupar software, programacions... I, en definitiva, simplificant el funcionament d'aquestes eines. Arriba un moment de la seva vida que dius, ostres, per què no fan carrera? Doncs perquè es casen i es dediquen doncs, a la casa, a la família i a les cures. El que acostuma a passar, no?, amb les dones. I en aquests sectors és on trobem més dones. En l'àmbit de la tecnologia, en l'àmbit de... que veurem ara, a la segona part del programa, en tres casos... Per què hi ha tan poques dones? Veurem que una és l'única classe, l'altra són 2 de 10, una altra són 4, 5 de 30. Vull dir, què està passant aquí? Per què passa això, Aida? Doncs perquè encara no hi ha prou referents. No només passa amb el que podem entendre com les ciències més experimentals, sinó també amb les socials, com en el meu cas, que és la història. No en tenim referents femenins. No hi ha historiadores. N'hi ha, però no es converteixen en referents. O bé, acaben la seva carrera abans d'hora pel tema de les cures, perquè es casen, tenen fills, perquè és molt complicat poder-ho combinar tot si ets una dona, o bé, no estan prou reconegudes, o es desconeixen, com en el cas de les dones que hem parlat avui, silenciades. Per tant, si vols ser dona i tirar milles, si vols tenir una vida més fàcil o menys complicada i poder ser més competitiva, no tinguis fills. Malauradament. Per exemple. Malauradament has de sacrificar. Sí, sí. Bueno, ens hi trobem avui en dia, jo m'hi trobo també, no? Serà ara mateix, sempre ho dic, jo una criatura ara mateix a la meva vida no m'hi cabria. No. Mentre em dedica a la investigació, moment no m'hi cap. No hi cap. Però això seria un altre especial més endavant, amb tu mateixa, eh? Dos dones investigadores, tu aquí a plató, i ens expliqueu com es fa això de poder tirar endavant amb la investigació. Ja saps que a mi si em convideu sempre em fa molta il·lusió per retornar. Escolta, mira, què som ara? Març? Març. Vinga, anem a l'abril. Quan vulguis. Va. Com que sé que m'ho recordarà. Que em vas dir que vindria a l'abril, És que sóc historiadora, jo tinc molta memòria. Sí, sí, mira, jo, tot el que no tinc jo. Però ja et dirà, escolta... És part de la meva feina. Jordi, em vas dir que vindria a l'abril. Home, així també visibilitzo les dones historiadores. Fem dones de llegenda, o què? Bueno, en parlem. Va, parlem. Més de cara a Sant Jordi. Perfecte. A veure, la llegenda àurea, aquesta, que la dona rescatada dones no cal. Dones que fem història, buscar... dones investigadores. Sí? No totes són de ciències, també ho he de dir. Sí. Bueno, experimentals, n'hi ha de socials, com jo. Parlem-ne. Parlem-ne, Jordi. Ja haurà arribat la primavera, que està a tocar, fantàstic. Aida, moltíssimes gràcies, A tu, una abraçada. Seguim a Canal Reus amb publicitat i continuem de seguida amb aquestes tres dones joves. Dues en tecnologia, una altra que vol ser pilot comercial. Fins ara. Ho apuntàvem només començar el programa d'avui. El tema del Dia Internacional de la Dona d'aquest 8 de març de 2023 és per un món digital inclusiu, innovació i tecnologia per la igualtat de gènere. Es parla de la innovació i el canvi tecnològic i l'educació en l'era digital per aconseguir la igualtat de gènere i també l'empoderament de totes les dones. No anem a parlar de com la tecnologia pot entrar en aquest empoderament, a solventar aquesta desigualtat, sinó que anem a veure a dones que estan treballant en tecnologia i alguna que també pilotarà avions comercials. Comencem per aquesta, la Paula Sebastià. Què tal, com estàs? Benvinguda. Bona tarda. Ell és estudiant de primer curs del grau de pilot d'aviació comercial i operacions aèries. També volem saludar l'Andrea Siles. Com estàs, Andrea? Bona tarda. Benvinguda. Estudiant de grau en tècniques de desenvolupament d'aplicacions web i mòbil. Déu-n'hi-do. Sí. I l'Alba Sánchez, estudiant de doble grau en enginyeria informàtica i biotecnologia. Benvinguda. Bona tarda. Escolteu, denominant com d'entrada, més enllà de que sou dones, sou en minoria a les vostres classes, en aquest cas, Paula?
de 32 alumnes, som 4 dones. 4 dones de 32? Sí. Sensacions quan dius, hosti, aquí... Bueno, t'acostumes. Som molt bon grup i en general ens portem molt bé tots. Quan vas decidir que volies ser pilot comercial, eh? Sí, realment mai m'he plantejat un altre tipus de pilot, però... Un pilot de caça, no? No, mai m'ho he plantejat, però ja des de fa molts anys era petita i com que és molt vocacional, jo crec que tots els pilots et dirien el mateix. O sigui que sí, ja fa molts anys. 3, 4 anys? 7, 8, 9... Va ser per veure un avió, va ser per veure una pel·lícula, va ser per veure alguna cosa... Jo crec que va ser per veure vídeos d'aquests de curiositats, 5 coses que no sabies de los aviones, coses així. Pum! Imagina't, sí. I allà vas anar directe... Bueno, va ser a poc a poc una transició d'anar provant simuladors, anar a veure avions, pujar-me als avions... Quants anys de formació seran a partir d'ara, abans no puguis... O quants anys han de passar abans que puguis pilotar un avió comercial? En el meu cas, 4. 4? 4 anys? Sí. O sigui que d'aquí 4 anys tornem a parlar. Podràs pilotar un avió? Sí, tot va bé, sí. A casa què et van dir quan els hi vas dir? Vull ser pilot comercial. Sí. A casa, primer, bueno, es van assegurar que estiguis 100% segura, perquè no és una carrera... No és barata, no és barata, ja ho dic jo. Exactament, llavors es van assegurar portant-me simuladors, que jo pogués veure que m'agradava de debò, però en cap moment em van dir que no, sempre endavant. Matemàtiques i físiques a mil, no? A tope, sí. És dur, eh? Però bueno, aquí estem. Allí estan, crac. Picant pedra. Andrea, el teu és amb un aplicatiu que feu a... Quart d'abat? Quart d'ESO. Quart d'ESO, disculpa, quart d'ESO. Sí. Sí, vam fer a l'assignatura d'informàtica, vam fer programació d'aplicacions mòbils només per Android. I allà ja, com que em vaig enamorar de la programació, jo tenia superclar que volia ser criminòloga. Criminòloga, això ho tenies molt clar? Superclar. I vaig fer aquesta assignatura i vaig canviar radicalment. I després, al primer debat, vam tornar a fer això mateix, i llavors vaig veure que estava aquest grau que estic fent. Què estàs fent? Aquest grau que és de tècniques de desenvolupament d'aplicacions. Sí. Exactament què és? En què consisteix? Tot i que el nom ja avisa, però és que igual el nom és una cosa i el que acabes fent potser és una altra. No, és això. Sí, és una branca de la informàtica molt centrada en el desenvolupament d'aplicacions web i mòbils. I pel camp de la criminologia no en podries fer alguna? No ho sé. És allò, xistats, vull dir, cases als dos mons, vull dir, aquella passió... Ho he de pensar. Què és els estudis que estàs fent? Com te'ls imaginaves com són? Doncs crec que me'ls imaginava tal com són. Sí que potser hi ha assignatures molt d'enginyeria, mateix física, que potser van ser més difícils, però bé. I sí, és el que m'imaginava. Quantes noies sou? Jo. Tu? Estic sola, sí. Tu de quants? Potser som 15. 15? Sí. Una de 15? Sí. Déu-n'hi-do. Sí, sí. Alba Sánchez, estudiant de doble grau d'Enginyeria Informàtica i Biotecnologia. Què tal, com estàs? Molt bé, molt bé. Tu ja, també de petita, vas dir, vull anar cap aquí? Sí. Jo ja, des dels 4 anys, ja li agafava l'ordinador al meu pare i li vaig fer canviar perquè anava massa lent per mi. O sigui, l'ordinador del teu pare no et seguia? No, no sé. O sigui, aquell ordinador era lent. Molt lent. Papa, canvia amb l'ordinador que no em segueix. Això és lent. Sí, sí. I bé, i després ja a l'ESO, a l'institut on vaig anar, doncs vaig fer una assignatura que es deia Biotecnologia, que era d'investigació, de fer recerca, per acabar fent un treball explicant el que era la biotecnologia, i em va agradar moltíssim. I després ja a posteriori, bueno, també a l'ESO, però a segon de l'ESO, vam fer una assignatura que era robòtica, amb la que vam arribar a participar a la First Lego League, vam guanyar i ja ens vam quedar a nivell estatal de Catalunya, però això va fer també que despertés en mi potser aquesta cosa per el que és la tecnologia, l'enginyeria... I això ho estàs estudiant? Forma part de les assignatures que estàs cursant ara mateix? No he fet robòtica encara. Però arribarà? Sí. Tu vols anar cap a la robòtica? Sí. Què veus que es pot fer amb els robots? Quin futur hi veus tu? Futur laboral teu, eh? A l'hora de treballar amb robots, per exemple. Jo el futur que li veig, i a més combinat també amb la biotecnologia, que és el que estic estudiant,
són els exoesquelets, les pròtesis humanes. Bien. Que de fet d'això va tractar el meu TDR, treball de recerca, i és el que a mi... El TDR de quina, del braç en general, va ser conceptual? Vaig fer una braç. Pròtesi. Pel gest que fas és d'un braç. Sí, sí, sí. I bé, i em vaig quedar que vaig implementar el que era el programa perquè el braç es pogués moure i em vaig quedar en que es pogués moure amb xarxes neuronals. Vull dir, ficant en un cas que tu pensant, vull moure aquest dit. Doncs, això és possible fer-ho? És possible, però clar, amb els coneixements que tenia a segon debat no era possible. Llavors espero que quan acabi la carrera sí que... Sí, tant de bo que siguis pionera en les lesions medulars, que ja s'ha avançat moltíssim, però ostres, encara queda un camp per recórrer i tant de bo que siguis de... Seria una passada, això. Quantes noies sou a classe? Bé, al doble grau som 2 de 6, però sí que és veritat que quan ens ajuntem en enginyeria informàtica som 2, 3 de 70, bueno, molta gent. Sou poquetes? Sí, molt poquetes. Sou poquetes. No interessen les vostres carreres o realment veieu que les noies de la vostra edat ni s'ho havien arribat a plantejar? Paula, per exemple. No és que no interessin, és que crec que no se'ls dona la visibilitat que potser hauria de tenir. És cert que a poc a poc està més ben vist, però potser no li falta visibilitat. Però jo no m'he trobat cap impediment per estar aquí on estic, estudiant per pilot. No hi ha cap impediment, però bueno, són les ganes de cada noia estudiar el que vol i sobretot deixar de banda comentaris, opinions i la pressió social. Que una dona no... què fa, no? I t'han dit algú... tu dius, estudio per pilot. Ah, sí. Amb tot el respecte per les asfates, eh? Tu, asfata? Sí. No, pilot. D'aquests comentaris n'he sentit encara, molt. Costa encara, eh? Aquest xip de dir una dona dins de cabina, eh? Encara costa. Sí, molt. Però bueno, a poc a poc. Jo és que al·lucino. A les ciències, en aquest cas, a què ho atribueixes que sigueu tan poques dones? A què ho atribuïu? Que de moment, vull dir, mira, se m'escapa així, que de moment sigueu poques dones. Jo crec que és un problema de representació, potser. Directius homes hi ha Bill Gates, Mark Zuckerberg, pots dir un munt, però dones és que no... No hi són. No. Llavors, una noia que vulgui estudiar, que pugui veure que pot arribar a aquest lloc, doncs estaria molt bé. En el teu camp hi ha poques dones encara? Sí. En general, eh? Sí, sí. I ara només a classe, sinó pel que vas veient. Sí, sí. Bueno, jo crec que és un tema d'estereotips, que les noies potser sempre se'ns enfoca més cap al camp de la medicina, de curar, de tal, i els nois, doncs, se'ls enfoca més com que cap a l'enginyeria. I no per res, perquè mira que hi ha científiques molt importants que han fet troballes molt importants, però al final qui acaba representant una mica el que és la ciència i això no és mai una dona. Són homes com Einstein i això. A Einstein ja en teoria és que era la seva dona, que li va... el va orientant. Albert, cap aquí, Albert, cap allà, potser hauríem de mirar cap aquí, mira allà, és una castanya de revolucionari, aquest home. Escolteu, ho hem de deixar aquí. Paula, Andrea, Alba, gràcies per estar amb nosaltres. I, ostres, això sí, si encara féssim el programa d'aquí 5 anys o 6, tornéssiu, bueno, com us va? Què esteu fent i com ha anat? Moltíssimes gràcies i bé, endavant, endavant. Moltes gràcies. Mira, el que fem ara mateix nosaltres és passar per un espai que acaba d'arribar a Reus, que ha obert portes i que la Clara l'ha volgut conèixer de prop. Un espai que neix perquè les dones, o algunes dones, no se sentin soles. Clara. Jordi, prèvia a aquest 8M, prèvia a aquest Dia Internacional de les Dones, i no marxem de Reus perquè venim a conèixer un nou espai que té la ciutat, que és Cala Conxita, que està obert a totes les dones i que és un punt del projecte Veïnes per Veïnes. Parlem amb la Laura de Requesens. Laura, per què neix Cala Conxita? Bueno, doncs neix davant la necessitat de tenir un espai precisament per les dones que acompanyem amb el projecte Veïnes per Veïnes i a banda també per donar un espai
on realitzar activitats, on fer acompanyaments, assessoraments a totes les dones. Explica'ns de què es tracta aquest Veïnes per Veïnes. L'hem conegut en altres espais de la televisió, però dona'ns quatre detalls. Doncs Veïnes per Veïnes és un projecte que són acompanyaments a dones supervivents de violències masclistes. Fa 13 anys que es du a terme a Barcelona, a la ciutat de Barcelona, de la mà de l'associació Èlia, i llavors elles van veure que seria interessant, bueno, estan desplegant el projecte pel territori, i nosaltres veiem la necessitat de que hi hagués aquest projecte aquí a la demarcació, i bueno, llavors vam començar a moure cosetes perquè ho poguéssim acabar fent. Ho deies tu mateixa, un punt d'atenció a aquest projecte, però també un espai obert a totes les dones de la ciutat. Exacte, és un espai obert on, per exemple, ahir doncs, va venir una noia a treballar aquí, doncs, per no estar soles, també per teixir comunitat, anirem a caminar, doncs mira, doncs, teixim comunitat, no? fer una mica de suport mutu, perquè això és important. Moltes vegades ens trobem molt soles en el dia a dia, i hi ha la necessitat de crear xarxa i de fer intercanvi també de coneixements i de sabers propis. Ara som dins de Cala Conxita, hem hagut de baixar una mica el to perquè hi ha una classe de pilates aquí darrere nostra. Parlem també amb la Mariona, també al capdavant d'aquest projecte. Voleu que hi hagi una programació estable? Quines activitats hi haurà a Cala Conxita? Hola, bon dia. Doncs a Cala Conxita sí, nosaltres tenim una programació, ara el març ja està tancada, que anirem renovant cada mes amb coses noves, i bueno, la que tenim ara doncs està sent molt ben acceptada, estem molt contentes. El taller d'autodefensa ja el tenim exhaurit, pilates, com ara podreu comprovar, també el tenim ple, farem un taller de capgrossos on s'han apuntat molta canalla, que això també és important, que aquest espai sigui per la canalla i les mares puguin conciliar en aquell moment i puguin tindre canalla i es puguin estar aquí llegint o fent coses que més els agradi. Les activitats són molt importants perquè així tinguin el seu espai. Això és important, que se sentin un espai seu i el sentin segur i que poden fer activitats al nivell que sigui, no? Suposo que aquesta és la idea, això és el que voleu que signifiqui que la Conxita per totes aquestes dones. Sí, la idea és aquesta, que puguin venir aquí, que se sentin com a casa seva, que aquest espai sigui segur per elles, que puguin fer activitats, que vinguin a treballar, que vinguin a fer un cafè, que vinguin a llegir, que vinguin a xerrar amb nosaltres, que sigui el seu espai, que obrin la porta i se sentin com a casa seva. I nosaltres al Bacomba també som molt curiosos i volíem saber per què Cala Conxita. Doncs bueno, això és algo que ens emociona molt, Cala Conxita. Bueno, és en homenatge a la mare de la Laura. La mare de la Laura va morir fa uns 6 anys, era una dona del barri, una dona molt guerrera, una dona molt activista, molt resilient i que creiem que és un exemple a seguir. I com que Cala Conxita és com una casa d'acollida, creiem que aquest nom és un gran homenatge a ella. Moltíssimes gràcies també, Mariona. Ja ho veieu, què millor que poder explicar-vos aquesta notícia que ha obert Cala Conxita aquí a Reus en aquesta prèvia al 8M, aquest Dia Internacional de les Dones. Clara, doncs moltíssimes gràcies, ens quedem amb tot plegat i res més, que passeu un molt bon 8 de març, que és tot just demà, i ens retrobem dijous aquí, al Va com va. Fins ara.